Benvolgut mossèn Dalmau. Vos escric des de Summerstown, un suburbi de Londres on residim en el nostre exili d'Anglaterra. Recordes quan érem uns adolescents i la nit de Dijous Sant recorríem els convents de la ciutat de Xàtiva? El meu germà i el llibreter Salvà desconeixien este costum nostre i em demanaren que improvisara un breu viatge literari amb els nostres records i vivències. Xàtiva és una ciutat de poques parròquies i molts convents, en total una dotzena, com els apòstols de Crist. Des de la plaça de les Cols pujàvem a Sant Domènec. Qui m'havia de dir que alguns anys després jo professaria en l'orde de predicadors? El convent de Xàtiva es començà a construir en l'època del rei Jaume II. L'església té una acústica magnífica. Moltes capelles tenen retaules antics i conserven les escultures del Nazaré i del Crist de la Columna. El claustre, abraçat a la muntanya, té una sala capitular gran, obsequi de la reina Elionor. Pel carrer de Sant Domènec continuaven fins al convent de Sant Agustí. Els agustins s'instal·laren a començaments del segle XVI en l'ermita de les Santes, però al cap de 100 anys edificaren el convent actual sobre l'antiga capella de Sant Sebastià dels Escrivans. És un edifici ventilat amb un rellotge de sol en el claustre. De xiquets mai ens cansàvem d'admirar les pintures. Els professàvem una gran devoció. Per la costa del castell pujàvem fins al monestir de Santa Magdalena de Montsant, de l'orde del Cister. Primer fou de monges blanques, però el patriarca Ribera les expulsà i vingueren els monjos de la Valldigna. Té un aljub grandíssim que abastia els habitants de la ciutadella. En el claustre es conserva la sepultura de l'abat de Poblet Pere Queixal i una làpida romana en el pati interior. Pel camí de ronda de la muralla ens deteníem a l'altura de l'hort de Sant Onofre el Vell. En l'època del patriarca Ribera s'hi construí un convent d'alcantarins o franciscans descalços, els quals promogueren la construcció del Calvari Alt. La guerra de successió provocà la destrucció d'aquell primer convent. Quan es va reedificar la ciutat, els alcantarins construïren el convent actual que és conegut com a Sant Onofre el Nou. L'edifici és senzill però gran. La façana de l'església té unes arcades que miren a la plaça i en el voladís de la teulada hi ha una inscripció que indica entre trompetes que l'anuncien la data d'acabament de les obres. Dia 3 de juny, any 1722. El claustre és humil, amb un pou al mig. Recordes com jugàvem en eixes nits màgiques? En els murs de l'església trobem pintures molt belles. La capella de l'orde tercer té la cúpula pintada amb l'apoteosi dels sants franciscans. Quin so, quina acústica hi ha en eixe lloc. L'any 1520, les monges dominiques aprofitaren la capella de la Mare de Déu dels Àngels que hi havia sobre la porta de la muralla, camí de València, per a fundar el convent del Portal Fosc. Per això, el convent té dos edificis separats que es comuniquen pel passadís que hi ha sobre el portal. Les monges, seguint les ordinacions, dediquen tots els dies un temps a l'estudi. Sobre l'altar hi havia una pintura de Santa Maria de la Consolació antiquíssima. Recorda que tenien un hort molt acurat i on podies sentir el silenci.
També recorde el meravellós retaule portàtil. Amb les portes tancades hi veiem l'Anunciació. En obrir-les, Santa Anna, Maria i el xiquet, entre Sant Cristòfol i Sant Jeroni. Quins records més emotius. El convent dels Trinitaris està en una de les millors places de la ciutat, davant de la font de Santa Llúcia. Va ser fundat per Jaume I. L'església és menuda, amb una porta magnífica. L'interior té 4 capelles laterals i un campanar d'escala molt estreta. En el retaule major, l'escultura de la Santíssima Trinitat. Recordes, Dalmau? El monument de Dijous Sant dels Trinitaris era impressionant. Amb tots els murs coberts de vellut negre. Un dels moments més espirituals que recorde de la meva vida. Molt prop del convent es troba el monestir de les Clarisses, amb la façana emmerletada. Va ser fundat per Nasaurina d'Entença, tia de Jaume II i esposa de l'almirall Roger de Llúria en el segle XIV. Tenen el claustre més gran de Xàtiva. La planta inferior és gòtica i la superior renaixentista. Pel portal del Lleó cap avall arribàvem al convent dels Carmelites. En el segle XIV, Jaume Sans de la Llosa hi fundà un hospital de pelegrins amb la capella dedicada a Sant Julià. En el XVI, Antoni Sans donà l'hospital als Carmelites. La seva història no va ser mai fàcil. El convent va ser derrocat durant la Guerra de Successió i el Crist traslladat a casa de Josep Cebrià. En 1717 es reconstruí l'edifici i la imatge del Crist hi tornà. El convent de Sant Francesc fou fundat per Jaume I. La porta lateral és antiga amb l'estatueta de Sant Francesc al caramull. La memòria és selectiva i capritxosa. Recorde que tenia una bella sagristia, 2 claustres i 20 retaules, el major dedicat a l'impressió de les nafres del Sant Franciscà. Hi ha capelles ben ateses, amb l'escut de famílies ennoblides. En el paviment descansen les despulles del comte d'Urgell, presoner al castell. Per la plaça de la Bassa i el carrer dels Hostals arribàvem al convent de la Mercè. El carrer dels Hostals separa l'església del convent, de manera que els frares passen d'un edifici a l'altre per una galeria elevada sense tocar la via pública. El convent de Sant Miquel és el més antic de la ciutat. El temple és gran, d'estil barroc, amb pintures en els murs. L'orgue volat és un dels millors de la ciutat. Hi ha molta devoció a la imatge de l'Exeomo, amb un balcó de plata i la capa roja de brodat excel·lent. Una imatge que et corprèn només de mirar-la. El claustre encara conserva arcades velles de pedra amagades i al mig del jardí hi ha un brollador de marbre amb una inscripció en llatí de l'any 1689. Pujant carrers amunt, la nostra última estació era el convent de Sant Antoni de Pàdua de franciscans caputxins. Quan érem xiquets i passaven per davant, ens atreia la remor de la conducció de l'aigua santa que se sentia des del carrer. I això ens transportava a un altre món. El convent, fundat l'any 1607, és un edifici senzill construït amb materials pobres. En l'església hi ha pintures al fresc en la cúpula i té adossada la capella del Crist on estan soterrats els patrons. Algunes vegades, en aquelles nits de Dijous Sant, se'ns feia de dia en la llibreria dels caputxins parlant amb el pare Efren. Ens oferia una tassa de xocolata, encara que fora dia de dejuni. Feien el millor xocolata de la ciutat.
Després de passar per davant de l'altar de la Divina Pastora, acabaven fent el Via Crucis del Calvari baixet, fins a arribar a la capella del Crist de la Providència. Allà ens agenollàvem i resàvem junts. Estimat amic de la infància, no em queda més paper per a continuar. Que la caritat s'apiade de qui viu lluny de la seua pàtria. No hi ha un sol dia que no recorde Xàtiva, els seus convents, el Dijous Sant, la infància. Adéu, amic. Vostre en la fe de Crist i la causa liberal.